Hola amics, avui us vull parlar d'un llibre de John James Audubon, el gran artista d'ocells i de natura del segle XIX dels Estats Units. I us vull parlar de la seva gran obra, The Birds of America. És un llibre molt curiós, molt interessant, amb uns dibuixos que per l'època eren fantàstics, amb molta precisió tècnica, que avui en dia està superat, però molt interessant. Audubon us aconsello que us llegiu alguna biografia o almenys a la Viquipèdia alguna cosa de la seva vida, perquè és una història de superació, de constància. Va fer els dibuixos amb una mida que en deien Double Elephant, doble elefant, que és gairebé d'1 metre d'alçada. Més d'una vegada se li van cremar en un vaixell que anava, se li van menjar les rates, 30.000 històries que li van passar i ell, perseverant, no aconseguia diners per finançar-lo. Finalment a Anglaterra va ser on va aconseguir més subscriptors, que era com es finançava el llibre, i realment és una història absolutament impressionant. Es calcula que li va costar uns 2 milions d'euros, equivalent a diners d'ara, i va ser realment una obra magna d'aquella època i que encara continua tenint almenys interès. Alguns dels dibuixos que més m'agraden, o un dels dibuixos que més m'agraden, és aquest pelicà que tenim aquí. Aquest pelicà el trobo impressionant, té una llum, és absolutament preciós. Una crítica que se li va fer és que en alguns animals els hi va fer postures impossibles, com per exemple molts dels que tenen el coll llarg, com aquests aningues d'aquí, aquest ocell no, les vèrtebres no els hi poden fer aquest moviment del coll. Però bé, li perdonem perquè el llibre és una meravella. I una altra cosa que costa manegar, un llibret així tan gros, tot i que no és elephant size aquest, però Déu-n'hi-do. I una altra cosa que se li va criticar és el seu sensacionalisme en alguns dibuixos, com aquests falcons peregrins amb la seva presa tot ple de sang i aquí molt sensacionalista. Això també se li va criticar, però bueno, tots els grans els hi critiquen sempre alguna cosa. Il·lustra 700 espècies, són 435 làmines, molt interessant, i una cosa molt curiosa és que aquest llibre va batre el rècord de llibre venut en una subhasta l'any 2010 que es va vendre, flipeu, per $11.300.000. O sigui, una autèntica barbaritat. Això ha estat superat després per un llibret de merda, que comparat amb això és una caca, que és un còdice religiós de no sé què per 14 milions d'euros. Però bé, aquest, la conya. Aquesta còpia que tinc jo el vaig comprar a Amazon per 41 euros, no és exactament el mateix, i si me'l vengués a Wallapop potser només me'n donarien 30-35. Però bé, en qualsevol cas estic molt content de tenir-lo perquè per mi té un valor molt interessant. He llegit molt sobre Audubon i tindre aquest llibre a les mans doncs em fa sentir el que devia sentir ell quan va dibuixar espècies que ara estan extingides, com per exemple el colom migratori, l'espècie d'ocell més abundant que hi ha hagut en temps històrics i que ara ja està extingida. Doncs Audubon en va veure milions i milions i va fer uns dibuixos maquíssims. Moltes gràcies.